Bé, abans de començar, evidentment, com a portaveu del grup republicà no puc evitar contextualitzar que no vivim en un moment normal. Estem a les portes d'un judici infame sobre uns presos polítics que no han comès cap delicte i, a més, tampoc podem oblidar els exiliats i els represaliats com la conciutadana Tamara Carrasco, que malauradament fa molt de temps que no ens acompanya als plens pel lleig paper que se li va fer diverses persones d'aquest consistori. Un cop dit això, el títol d'aquest ple és Ple sobre l'estat de la ciutat. Bé, doncs si hem de fer una valoració sobre l'estat de la ciutat actualment és que ho tenim tot potes en l'aire. I ho tenim tot potes en l'aire perquè estem concentrant totes les obres que s'haurien d'haver fet durant 4 anys en els últims mesos abans de les municipals. S'estan arreglant i arranjant carrers que estan pressupostats des de fa 3 anys. I en canvi hi ha altres obres que no s'han fet i que s'havien promès des de feia molt de temps. Això està comportant molts maldecaps als comerciants, als veïns i també, evidentment, afegeix un problema pel que fa a les barreres arquitectòniques. A l'últim ple parlàvem d'accessibilitat. Sorprenentment se'ns va votar en contra d'una moció que el que deia era que es posés fil a l'agulla d'una manera més ferma i contundent pel tema de l'accessibilitat, amb l'ajuda i la col·laboració de la ciutadania per poder detectar aquells llocs on tenim un problema per accedir i per transitar per aquesta ciutat, i malauradament es va tombar. Com ja ha dit també el senyor alcalde, com és i la portaveu de Ciutadans, atès que estem a escassos mesos d'unes municipals, doncs és evident que farem una valoració conjunta de tot aquest mandat. Malauradament, pel que segurament ens tenen acostumats, aquest serà l'únic debat que tindrem abans de les eleccions. I pel que estic veient, molt debat no hi haurà perquè cadascú deixarà anar el seu rotllo i no interactuarà amb la resta de grups. I dic malauradament que no hi haurà cap altre debat perquè en aquesta ciutat, durant la campanya electoral, malauradament no hi ha debats en els quals poder confrontar projectes de ciutat, idees i propostes. Abans de continuar, vull fer alguns incisos, perquè jo sí que vull que això sigui una mica de debat. El senyor alcalde, després al segon torn, si dona temps, doncs ho farem amb la resta de grups. L'alcalde ha agraït a la implicació de tot el teixit associatiu, de tots els professorats, de tots els agents actius en aquesta ciutat i els ha fet copartíceps dels èxits d'aquesta ciutat. Jo el que vull és recordar-li que sempre se n'oblida que també hi ha altres administracions que fan possible que això sigui així. Ja sé que vostès no estan en aquestes administracions actualment gestionant-les, però crec que també és important i és de justícia, perquè vostè ha fet molt d'èmfasi pel que fa a atendre les famílies més necessitades i li recordem que la Generalitat és fonamental pel que fa al pressupost social d'aquest Ajuntament. I també creiem que és important recordar que en aquest mandat la vicepresidència, en el seu moment capitanejada pel conseller Junqueras, va saldar tot el seu deute amb l'administració local, que era una reivindicació que vostès tenien de fa molts anys, i el conseller d'Esquerra així ho va fer. També ha posat en valor les instal·lacions i ha dit que Pòdium i Àtrium han incrementat molt els seus socis. Els han incrementat tant que estan en col·lapse i això té a veure amb que, com els hem dit al llarg de tot aquest mandat, no han fet una bona previsió pel que fa a les instal·lacions esportives. Com bé saben, hi ha el PIEC és el Pla d'Infraestructures Esportives de Catalunya, que estableix que Viladecans hauria de tenir uns determinats pavellons i instal·lacions esportives en base a la nostra ciutadania, i no ho acomplim. I no ho acomplíem ni tan sols si haguessin deixat en peu el poliesportiu del centre. Però nosaltres no fem cas a aquestes coses i tenim col·lapsades. I no només tenim col·lapsades aquestes instal·lacions, sinó que, a més, un edifici, un no tan nou de trinca, però un acabadet d'estrenar i que ens ha costat uns quants milions d'euros i que ens ha tingut segrestades les finances de l'Ajuntament, doncs resulta que també, quan plou, tenen goteres. Per tant, mala gestió, mal negoci hem fet amb aquesta instal·lació. També vull dir-li, senyor alcalde, que vostè parla molt del progrés econòmic i de l'èxit educatiu del qual sense els professors, evidentment, i vostè sempre ho reconeix, no seria possible. Però per nosaltres l'èxit d'una ciutat i fer ciutat no només és que progressi econòmicament. Evidentment és fonamental, perquè ja saben, com també deia la consellera Dolors Bassa, sempre deia que la millor política social és que tothom tingui feina.
Per tant, amb això és importantíssim. Però fer ciutat és molt més que la gent tingui feina o que la gent tingui una bona educació. Fer ciutat és fer cultura. Fer ciutat és que la gent se senti partícip i s'estimi aquesta ciutat. Que no hi hagi incivisme. És un dels reptes fonamentals que tenim en aquesta ciutat, combatre l'incivisme. I estem convençuts des d'Esquerra Republicana que si no hi ha autoestima és molt difícil combatre l'incivisme. Perquè si tu t'estimes una cosa, no l'ataques, no la malmets, no la descuides. I per tant creiem que això és absolutament fonamental. I també dir-li que ha parlat bàsicament del que sempre parla, del creixement econòmic i de l'èxit educatiu, però no ha parlat d'altres reptes fonamentals que té la ciutat. Un d'ells, com tothom que estem en aquest consistori sabem, és el servei pitjor valorat de la ciutadania. Un servei que és el de la neteja dels nostres carrers i la recollida de residus. Com bé saben, és el principal repte que tenim com a ciutat i vostès no en diuen mai ni un mot al respecte. Nosaltres, per poder fer front a aquest repte, vam proposar fa molt de temps, fa més de 2 anys, una moció en la que demanàvem que s'estudiés la remunicipalització d'aquest servei, perquè creiem que és mirar el futur, és mirar de trobar una solució a aquest repte que tenim com a ciutat. I, malauradament, ens van dir que no. Ara ens han dit que s'ho estan estudiant. Benvinguts siguin, però hem perdut 2 anys mentrestant. Com deia, en aquest ple serveix per fer una valoració d'aquest mandat i en aquest mandat, malauradament, ens hem hagut de menjar molts gripaus. L'edifici de la Vergonya, l'ensorrament del poliesportiu, la pèrdua del patrimoni a través de la bòbila, el pla de Llevant. El que n'hem tret de tot això, per això, és que la ciutadania se n'ha empoderat. Hem aconseguit, entre tots i totes, ajudar a empoderar la ciutadania. Sí que és cert, com ha dit el senyor alcalde, que aquesta ciutat sempre ha estat molt acostumada a lluitar coses, però a lluitar coses grosses. Però a l'edifici del costat això no ho havíem vist encara. I els plans urbanístics havia costat molt activar la ciutadania. Érem sempre els mateixos els que defensàvem Pla de Llevant. Ara no, ara hi ha molta més gent que està conscient d'allò que té al costat de casa i que batalla perquè sigui millor. I un dels màxims exemples, aquests que he dit malauradament no s'han assolit, un dels màxims exemples d'apoderament de la ciutadania és el polígon industrial. Gràcies a tota la pressió que es va fer, gràcies a com vam ajudar des d'Esquerra Republicana a informar sobre aquest projecte que malauradament no s'havia assabentat la ciutadania, vam aconseguir que canviés com un mitjó. I tot això sempre hem estat acompanyant des d'Esquerra Republicana perquè nosaltres tenim un model de ciutat molt clar. I sempre volem formar part i donar suport a la ciutadania, perquè malgrat n'hi ha molts que intenten convèncer que nosaltres no pensem per tothom, això és mentida, perquè com bé diu el company Joan Tardà, de les banderes no en mengem. Com deia, vostès han parlat molt de creixement econòmic, però no han dit tampoc que hi ha un creixement continuat d'aquesta ciutat. Un creixement urbanístic insostenible, al nostre entendre. I això comporta que tinguem problemes de trànsit, que tinguem serveis deficitaris i que quan per fi ens estem posant al dia en aquelles instal·lacions públiques que necessitem, resulta que estem construint nous barris que tornen a convertir aquells serveis que tenim en deficitaris. Siguin escoles, siguin instal·lacions esportives, siguin instal·lacions sanitàries. Una de les grans fites, el que també hem fet en aquest mandat des d'Esquerra, és assolir i acompanyar a grans fites, com ja he dit, el polígon industrial o les cases de l'Avinguda Generalitat, que m'agrada moltíssim recordar perquè la sensació brutal que vaig tenir quan vaig passar per primera vegada davant de les cases de l'Avinguda Generalitat sabent que allò ho havíem salvat és d'aquells records que t'ajuden a no oblidar perquè et fiques en això de fer política. Ens han rebutjat moltes propostes al llarg d'aquest mandat, moltes propostes que defineixen i descriuen el nostre model de ciutat, propostes que no hem entès que hagin rebutjat, com ja li hem dit, la remunicipalització del servei d'escombraries o el tema de la moció de l'última de l'accessibilitat. Però nosaltres seguirem insistint perquè tenim un model molt clar de ciutat.
però també hem de dir que ens hem posat d'acord en moltes coses i que això ha beneficiat moltíssim a la ciutadania. Hem arribat a acords en coses fonamentals importantíssimes, com combatre el monopoli de les funeràries, com ajudar amb el tema d'eliminar l'amiant de la nostra ciutat o eliminar les senyals franquistes dels nostres carrers. També hem arribat a un acord fonamental pel que fa a la participació, perquè van aprendre la lliçó del polígon industrial i vam arribar a un acord amb la moció de la participació i transparència en urbanisme. També no puc oblidar de recordar que aquest és el mandat en el qual l'Hospital de Viladecans s'està ampliant i en què hi ha un compromís ferm per fer l'Institut Escola de la Mediterrània. Parlarem de futur, però he arribat als meus 10 minuts. Jo soc molt disciplinada i, per tant, ho faré en el segon torn. Bé, nosaltres, com hem dit, aprofitarem aquest segon torn. Ens agradaria poder entrar molt més en debat, però els tempos són limitats i com que també cadascú ha vingut a parlar del seu llibre i no hi ha hagut massa interacció, doncs seguirem nosaltres parlant del nostre llibre sobre futur. S'han reivindicat el tema del patrimoni per part de l'equip, per les portaveus de l'equip de govern, però ens agradaria saber on està, ja ho ha dit també la companya de Ciutadans, on està la Rambla Modolell, on està el procés participatiu del Parc dels Ocellets, el Parc de los Pajaritos, conegut, o Jardins de Magdalena Modolell, on està la remodelació i consolidació de l'edifici del conjunt arquitectònic de la Torre Modolell, on està la segona biblioteca tan venuda abans de les anteriors municipals. Suposo que si el grau de compliment ha de ser el mateix amb la biblioteca com amb les promeses que s'han fet amb l'esport, fa dos nits de l'esport es va prometre la pista d'atletisme, aquesta nit de l'esport s'ha promès una piscina, si el grau de compliment és el mateix que amb la biblioteca, doncs bueno, ja veurem. També abans de les anteriors eleccions municipals es va prometre el cinema, una cosa que vostès sabien que no depenia de vosaltres, perquè és una acció molt complicada i en canvi vostès van prometre en un butlletí municipal que ja tindríem els cinemes al llarg d'aquest mandat. Bé, sobre aquestes promeses incomplertes el que els demanem és que, sisplau, vostès tenen molta experiència de govern, vostès saben la dificultat de fer les coses, prometin les coses que realment puguin assumir. Nosaltres el que defensem i el que hem estat intentant aconseguir al llarg d'aquest mandat és mirar cap al futur, replantejar noves maneres de sortir d'aquestes costures que els tenen encursetats des de fa tants anys governant aquesta ciutat i plantejar-se nous models de governar, de gestionar i de parar atenció als problemes de la ciutadania, remunicipalitzar serveis, estudiar aquesta remunicipalització, que és el futur i que altres ciutats d'aquest país estan fent, plantejar-se el porta a porta, que com bé saben a ciutats europees capdavanteres en temes d'ecologisme, és el futur de la selecció de residus. També ens comprometem, i ho hem intentat fer al llarg de tot aquest mandat, a revisar tots els plans urbanístics, perquè no pot ser que cresquem indefinidament i insosteniblement. Cal que parem atenció a aquells petits detalls. Aquí, algunes vegades, fins i tot s'ha fet sornegueria amb la meva companya Míriam Moiset, amb la seva dèria amb les senyals de trànsit. Doncs mirin, és fonamental parar atenció a aquests petits detalls, fonamental. Cal parar atenció a aquelles senyals de trànsit que poden comportar que un nen tingui un ensurt al creuar un pas de vianants que no té bona visibilitat al sortir d'una escola. És fonamental tenir atenció a aquestes coses i això és el que nosaltres hem estat fent durant tot aquest mandat. Volem que deixem de créixer insosteniblement perquè els serveis no donen de sí, no donen de sí aquests serveis. I per tant, el que demanem i el que proposem és que parem atenció a aquell carrer que té un sot i que fa caure a la veïna que té dificultats de mobilitat, que parem atenció a aquella pista de bàsquet que tenim al carrer i que s'inunda quan plou, aquella instal·lació esportiva nova que ha costat una milionada i que té goteres, aquells passos per regular la velocitat que no són coixins berlinesos i que afecten el dia a dia dels conductors dels autobusos de la Mont. Tot això és el que nosaltres hem vingut defensant durant tot aquest mandat i el que continuarem fent en els propers anys. Perquè no entenem una altra manera d'entendre la ciutat que no sigui des d'un punt de vista republicà. Els valors republicans són el fonament de la nostra acció, el parar atenció a les llibertats i als drets individuals de cadascun de nosaltres. I vostès han parlat, la senyora Gisela Navarro ha parlat de la gent gran, de la importància de la gent gran, de la importància de tenir una gent gran activa. El que també els demano i el que nosaltres també proposem és que hi ha molta gent gran que no se sent partícip de la manera de funcionar, per exemple, dels casals d'avis.
Doncs el que demanem és que també hi hagi una altra alternativa, perquè està creixent tota una sèrie de generacions que la seva manera d'entendre la seva activitat és diferent. També demanem treballar en aquest sentit. I també, sobretot, demanem tenir en compte els joves d'aquesta ciutat, perquè els joves són la clau fonamental i els estem expulsant de la nostra ciutat, perquè no se senten partíceps del dia a dia d'aquesta ciutat. Veuen negríssim el seu futur a través de poder-se quedar aquí perquè els preus de l'habitatge és molt negre. I nosaltres hem pres mesures i hem intentat fer-les de manera conjunta, com per exemple el carnet jove. Però vostès, quan l'han materialitzat, l'han desvirtualitzat. No té suficient contingut i això no està animant els nostres joves. Hem de fer que els joves se sentin partíceps i s'estimin aquesta ciutat i que totes les polítiques d'aquest Ajuntament siguin transversals, tinguin en compte les joves de la ciutat. Però també, i sobretot, les dones. Cal tenir en compte el factor del gènere. Ens hem pogut posar d'acord en molts temes en qüestions de gènere, però crec que cal fer molt més, perquè si ho tinguessin molt més en compte, per exemple, no tindríem els problemes d'il·luminació que tenim en aquesta ciutat, que això fonamentalment afecta la seguretat i la sensació de seguretat de les dones de la nostra ciutat. I res més, que s'ha acabat el temps.